aborígens, dels indígenes, de les primeres nacions, dels índies, dels animals, sinó en principi democràtic. No es pot establir el fet que això s'ha de fer canviar la Constitució, perquè no està en mans dels espanyols canviar la Constitució. I per tant és una trampa dir això ho podeu aconseguir en el cas que canvieu la Constitució del Canadà, perquè s'està posant una condició que és impossible que pugui complir. Perquè no són la majoria dels canadencs els quebequesos. I en conseqüència, encara que el 100% dels quebequesos volguessin canviar la Constitució del Canadà per establir el seu dret a la secessió i independència del Quebec, no podrien fer-ho, perquè no són la majoria. Per tant, és una trampa i això no es pot establir. Això és el que diu el Tribunal Superior del Canadà. Per tant, no es pot dir que la Constitució és demostable, perquè predomina sobre la Constitució la voluntat democràtica del poble del Quebec. Sí, i allà es van aclarir les coses. I allà comencem a les coses que també passa. Si davant d'una pregunta clara hi ha una majoria clara, el govern del Canadà està obligat a negociar de bona fe les condicions de la secessió dels Estats. Això va ser l'any 97, 98, si no recordo malament. Després d'aquesta és una virtut, la més important de totes, a la qual, encara que la trobem, i deixaré la seva part, que coneix, que és la de la sentència del Tribunal de les Nacions Unides de Kosovo. En cas de Kosovo és molt important per una raó, no perquè Kosovo existeix, sinó perquè després d'establir-se les mentides que estaven dient a Espanya sobretot, de l'estil de l'autodeterminació eurocomunitar, llavors s'hi va inventar una altra, que és la de dir només es pot fer si hi ha un acord de les dues parts. Si Espanya està d'acord, la independència de Catalunya no hi ha problema, però com Espanya no està d'acord, no. Sí, clar, és allò que diuen que no som